Des del primer moment em sembla com que ja m'he emocionat. M'ha agradat molt com l'actitud de les artistes, el ritme. Espectacle íntim i aquí ja de seguida pots connectar amb el públic. Un espectacle molt bonic. Molt bonic. Ha sigut un èxit a nivell d'assistència, a nivell d'acollida per part del municipi. A mi m'ha agradat molt, moltíssim. Ens ha agradat molt l'estructura, que estàvem juntes, anàvem fent hola! La perxa xinesa doncs n'havia vist alguna, però m'ha semblat com molt visible. Estaven tots molt amb nosaltres, jo ho he viscut molt bé. Oportunitats com aquesta que ens permeten poder programar diversitat d'espectacles, de qualitat, són una bona bombolla d'oxigen per als nostres municipis. Com ganes de sortir al carrer, de disfrutar del circ. La cultura és segura si prenem les mesures que ens demanen, com la distància, la mascareta, la presa de temperatures, l'higiene de mans. No tenim per què paralitzar els espectacles.